A partir del curs que ve, els centres d'ensenyament de primària es podran adscriure a tots els instituts de la seva mateixa zona per continuar amb els estudis de secundària. El sistema d'adscripcions vigent provoca que alguns centres de primària estiguin adscrits a un, dos o fins i tot a tres centres de secundària. Ara, amb el nou sistema, els alumnes de cada centre de primària podran anar a qualsevol dels instituts de la seva zona. Una comissió del Departament d'Ensenyament conclou els detalls del nou sistema, que donarà la mateixa oportunitat a totes les escoles per escollir institut entre tots els que hi hagi en cada zona. El Consell Escolar, celebrat aquest dimarts al nou Institut de les Aimerigues, a Roc Blanc, també ha tractat la problemàtica dels menjadors escolars. Mentre la comunitat educativa i l'Ajuntament coincideixen en que cap alumne es quedi sense menjador per impagament, algunes veus alerten de la morositat professional. És a dir, de les 581 famílies detectades per impagament durant el mes de novembre a Terrassa, només 11 es troben en una situació real de precarietat econòmica. El Consell Escolar estudia una fórmula per fer pedagogia familiar i que cada unitat es responsabilitzi de les seves despeses escolars. Finalment, el Consell Escolar ha donat suport a un manifest dels directors de centres en el qual alerten del malestar de la comunitat educativa per la falta de recursos, que provoca un augment d'alumnes per aula i la rebaixa de l'atenció educativa als estudiants. L'Ajuntament netejarà 6 quilòmetres de vegetació a la llera urbana de la Riera de les Arenes entre el pont de l'Avinguda Béjar i la Riera del Palau per garantir el seu correcte funcionament hidràulic. Els treballs a càrrec de l'empresa Thaler van començar la setmana passada i duraran 3 mesos. L'actuació, amb un pressupost que supera els 40.000 euros, se centra al tram central de 40 metres d'amplada. El projecte contempla la tala d'arbres i la retirada de soques, la desbrossada de les espècies arbustives i herbàcies. També s'eliminaran espècies vegetals invasores, arrencant les seves arrels de 50 centímetres de fondària. Finalment, tota la vegetació es traslladarà a l'abocador. Aquesta és la segona actuació de neteja de rieres endegada aquesta tardor per l'Ajuntament. La primera va servir per eliminar els objectes i escombraries acumulats. El 2019 s'han previst altres actuacions, com la retirada de sediments, la tala i esborçada de vegetació i l'actuació a un mur d'escullera. Totes aquestes intervencions són fruit de les subvencions i del conveni de col·laboració signat entre l'Ajuntament de Terrassa i l'Agència Catalana de l'Aigua l'agost del 2018. Jordi Ballar ha tornat a un primer pla de l'escena política municipal. El Centre Cultural ha acollit aquest dimarts la presentació de Tot per Terrassa, un projecte polític amb la figura de l'exalcalde al capdavant de les seves files. L'acte ha generat una gran expectació amb prop d'un miler d'assistents que han omplert l'auditori Alfons Vallhonrat i la sala d'actes auxiliar. D'aquesta manera, la candidatura de Ballar per Terrassa comença a caminar sense ocultar la màxima il·lusió de cara a les eleccions municipals del proper mes de maig. Tot per Terrassa és un projecte 100% terrassenc, un projecte municipalista i progressista, un projecte plural, on hi cap tothom, on hi cap absolutament tothom, un projecte que vol representar la diversitat de la ciutat, que vol fer seure a una mateixa taula gent molt diferent i posar-se d'acord en governar la ciutat. Un projecte que defuig de les etiquetes clàssiques. No som ni independentistes ni unionistes, som terrassenquistes, som Terrassa, amb tota la seva diversitat. Prou d'etiquetes, som Terrassa. L'acte ha comptat amb intervencions de tot tipus i missatges de suport de diferents agents socials de la ciutat. La nova formació política es presenta amb les idees renovades. Vaig deixar el càrrec d'alcalde per dos motius que cap polític ha entès: valors i ètica. Enteneu què significa? Enteneu què significa tenir valors i ètica? Doncs sembla que hi ha molts polítics que no ho entenen. Són paraules que la política ha perdut en favor del que dèiem abans: egoisme, individualisme i personalisme. Ballar ha destacat el seu compromís contra l'homofòbia i les actituds racistes i classistes. Un avís per navegants: serem intolerants. Sí, serem intolerants
contra el racisme, el classisme, la xenofòbia, el capacitisme, l'homofòbia, la parofòbia i totes aquelles formes de discriminació que considerem que atentin contra qualsevol ciutadà o ciutadana de Terrassa. Després d'un període de reflexió i observació, Ballart torna ara aspirant a recuperar un rol protagonista dins del panorama polític municipal. Amigues i amics, vull que Terrassa faci la revolució de la felicitat i de l'amor. I compto amb totes i tots vosaltres. Moltes gràcies. Esquerra Republicana demana responsabilitats i una investigació per esclarir l'actuació policial durant les càrregues del 6 de desembre a Sant Pere Nord. Els republicans qualifiquen la manifestació antifeixista de festiva i pacífica i han projectat unes imatges en la roda de premsa que diuen mostren una càrrega desproporcionada dels Mossos. En el vídeo apareix l'inici de la càrrega contra els manifestants i l'instant en què la policia dispara les bales de foam. Des del Movent Republicà i des d'Esquerra Republicana volem condemnar absolutament i rotundament l'actuació dels Mossos d'Esquadra aquell dia. Una actuació que qualifiquem de desproporcionada. Una actuació que qualifiquem de completament inhumana en alguns moments. Esquerra Republicana també denuncia una persecució policial als grups antifeixistes i permissivitat institucional a l'extrema dreta. Una vegada més han blanquejat el feixisme que va tenir lloc moments abans a la nostra ciutat. Per què diem que han blanquejat el feixisme? Perquè en el moment de la producció d'aquestes càrregues no hi havia absolutament cap manifestant del partit polític Vox a la plaça 1 de maig. Els republicans portaran a la Junta de Portaveus una proposta d'acord per declarar Terrassa ciutat antifeixista, condemnar l'exaltació feixista, no permetre la seva simbologia i demanar responsabilitats al conseller d'Interior, Miquel Buch. El banc de sang i teixits pràcticament buit i reserves per només 6 dies. En èpoques de ponts, festius o vacances, les donacions disminueixen. Per això són necessàries les campanyes que animen la ciutadania a fer aquest gest solidari. Ara, apel·lant a l'esperit nadalenc, es vol fer arribar un missatge a tot Catalunya, que donar sang és com fer un regal a un amic invisible. Con una donación de sangre podemos salvar la vida de 3 personas. Entonces, por eso estamos animando a las personas, aprovechando estas festividades, de que puedan venir a darnos ese regalo especial, ¿no? A donarle una oportunidad de vida a ese amigo invisible, ¿no? A Terrassa, a més, i com ja és tradicional en aquestes festes, els donants participen en una llumineta que té com a premi una panera, gentilesa de diferents col·laboradors. La campanya està operativa fins al 21 de desembre. Les 3 darreres xifres del primer número del sorteig extraordinari del dia 22 serviran per escollir el guanyador o la guanyadora. El lot de productes es lliurarà el dia 24. Un cop acabada la campanya nadalenca, el Banc de Sang i Teixits posa en marxa una novetat, la donació de plaquetes. A partir del 21 de desembre i només demanant cita prèvia es podrà donar aquest component sanguini. Els requisits són els mateixos que per donar sang i és molt similar a la donació de plasma, però l'extracció té una durada de 2 hores. Tener en cuenta que se necesitan aproximadamente entre 4 o 5 donantes para poder sacar de allí un pool de plaquetas. Específicamente con la donación de plaquetas, pues ya con un solo donante podemos extraer una bolsa de plaquetas. Así que es muchísimo mejor. Les plaquetes caduquen en només 5 dies i serveixen per ajudar persones que tenen problemes de coagulació, sagnat, malalties hematològiques o càncer. Els dilluns 24 i 31 de desembre l'horari d'obertura serà reduït, de 9 del matí a 2 de la tarda, la resta de dies de 9 del matí a 8 del vespre.
El ROC es solidaritza amb l'associació Sant Filippo Barcelona i el proper diumenge 16 de desembre, tres bandes tribut de tres formacions mítiques actuaran a Factoria per lluitar contra aquesta malaltia. Es tracta de Comando, que emularan els Ramoners, The Wire, que ho farà amb AC/DC, i Slavers versionaran Iron Maiden. Cada grup actuarà uns 45 minuts. Les entrades valen 8 euros, però els nens podran entrar gratis i podran disfrutar d'una xocolatada. Entre totes les entrades venudes es sortejarà una guitarra. Nosaltres, els que treballem per malalties així tan tremendes, tan devastadores, tenim molts altibaixos i volem que el Nadal pugeu una mica la moral. El ROC viu, com sempre, al costat d'aquestes malalties. Sempre que a Belén se li va ocórrer la idea aquesta fabulosa de fer un ROC en família, de poder disfrutar els pares amb els nens, i doncs, nosaltres com músics encantats. I des d'aquí doncs, fer la crida perquè vingui tot el màxim possible a dinar i ben dinat a tots al concert. Nosotros encantados de estar en este evento y bueno, invitarlos a todos para que vengan a disfrutar con temas de Maiden, de AC/DC, de Ramones y bueno, y colaborar con esta causa. Aquest petit festival és una acció més de l'Associació Sant Filippo Barcelona, que busca fons per impulsar la investigació mèdica que permeti trobar una cura per a aquesta malaltia. La presidenta de l'entitat, Belén Zafra, s'ha mostrat molt optimista i creu que en 2 o 3 anys ja hi haurà disponible al mercat una cura per als nens afectats pel síndrome de Sant Filippo. Els concerts començaran a les 5 de la tarda. Ensutinta Studio clou la seva marató de tatuatge solidària en favor de la plataforma animalista de Sant Cugat amb la participació de més de 70 persones. La jornada s'ha fet coincidir aquest dilluns amb el Dia Internacional dels Drets dels Animals. És per aquest motiu que tots els dissenys tenien relació amb el món animal. 6 tatuadors han treballat ininterrompudament durant 12 hores. Cada any Ensutinta Studio fa un event bueno, solidari. L'any passat va ser del càncer de mama i aquest any doncs, li ha tocat a la plataforma animalista de Sant Cugat. Ens fa molta falta perquè fem rescats, atenció de gats malferits i som voluntaris tots, així que ens va molt bé. I ho agraïm moltíssim. La jornada solidària s'ha celebrat als dos estudis d'Ensutinta Studio, el de Sant Cugat i el de Sabadell. El Club d'Escacs Terrassa compta amb nova junta directiva. Albert Calle és el nou president de l'entitat, amb substitució de Josep Flores, que s'ha mantingut al capdavant durant més de 25 anys. Un canvi generacional en tota regla, ja que el nou equip directiu té una mitjana de només 29 anys. La resta d'integrants són Jordi Del Amo, vicepresident, Àlex Bonillo, secretari i Daniel Arús, tresorer. Aires renovats, doncs, per a un Club d'Escacs Terrassa que en els propers 4 anys vol popularitzar aquest esport. Ens hem plantejat un objectiu molt gran, que és ensenyar els escacs a més de 1.000 persones els propers anys. Intentarem que sigui el més aviat possible. I el que volem fer és exhibicions, donar a conèixer fora del club, amb exhibicions a biblioteques, a centres cívics, a escoles, a altres entitats, organitzar tornejos per aficionats i que no només la gent jugui per competir, sinó també jugui només per aprendre a jugar escacs, no? I que es beneficiï de practicar aquest joc, no? Aquest també esport. A més del Terrassa, el Barat és l'altre club d'escacs de la ciutat. Entre tots dos sumen uns 150 jugadors. L'objectiu és expandir aquesta modalitat des de la vessant competitiva, però també social. El tema de la competició sí que va pels joves, no? Que és el futur, no? És la gent que de cada 100 joves igual després competeixen 10, no? Com qualsevol esport, ja sigui futbol o tenis. Però també com a club volem potenciar no només els joves, sinó la gent gran, que a vegades busquen un hobby, poden jugar cartes, poden jugar dominó, volem que juguin escacs, no? Perquè és una cosa que beneficia la seva salut, el tema de memòria, el càlcul, sempre beneficia. I també volem fer classes pels adults, no? Perquè mai és tard, no? I que puguin jugar amb els nanos, no? Ja no només volem agafar els nens perquè competeixin, sinó volem també encoratjar els pares que puguin aprendre, igual que ells, no? I també crear una mica de vincle familiar al voltant del joc. El gener arrencarà la temporada. El Club d'Escacs Terrassa, el segon amb més títols catalans, busca recuperar la categoria perduda de la Divisió d'Honor i classificar-se per les finals del Campionat d'Espanya. G20
Jaume Aliba va guanyar el passat dissabte els 2 quilòmetres de la Marató de Lanzarote. L'atleta terrassenc no va tenir rival i es va imposar amb molta claredat en aquesta prova, una de les clàssiques en la seva preparació anual. Aliba va completar el recorregut en un temps de 33 minuts i 26 segons, traient més d'un minut i mig Antonio Jesús González i Tinguaro Quintero, que van completar el podi. L'egarenc Juanmi Moreno, company d'equip de Aliba, va acabar en una notable cinquena posició. Aliba assistirà aquest dimecres al vespre a la presentació de la Marató de Tarragona, que tindrà lloc el 27 de gener, tot i que no la correrà. No entra dins dels seus plans per un 2019 il·lusionant, on buscarà plaça dins l'equip espanyol que participarà al proper Mundial de Marató de Doha. L'egarenc s'acomiadarà del 2018 participant el dia 31 de desembre a la Sant Silvestre barcelonesa, un any que ha estat exitós, batent a València la seva millor marca personal en mitja marató i guanyant la BOV Sant Sebastià.